Tero, drogadicta, borracho, fiestero, estafador, avaricios, ególatra, radical, gordo y pudero. Vale, si serà aquí. Què farem? Pipa, substituïm Aitana Montmarí... Mira, No, Brahim, perquè no. Mira, Brahim. Barça! Mateu. He posat a Mateu. A primera! A primera! En quina mà et masturbes? Comença. Per què seguim? ¡Qué follón! ¡Amb Coque Resurrección! Com estem avui, Guillem? Com estàs? Cansat, trist, decepcionat... Com sempre. Però Com bueno, estàs, aquí estem. Víctor? Tristos. Dia trist, avui. Per què? Matemàtiques, madre. Espera. I com estàs? El nou invitat. Albert, presenta't. Bueno, bé. Amb temps, tinc temps jo ara, no tinc res d'exàmens ni res. Però presenta't una mica. Explica. Bueno, con Marquet i no està aquí. No, Clar. que- Marquet li ha agradat molt la botànica i s'ha anat, doncs bé, perquè sigui s'ha anat a... Bueno, Marquet a és podar un... el bonsai. Marquet és un merda, ja tenim substitut. Marquet no vindrà més. I sí, i avui també és important. Primer dia amb molt de temps que portem aigua i Hòstia, tassa. jo no he portat tassa. Mai no hi ha aigua. Sempre hi ha tassa, mai hi ha Hi ha aigua. tassa però no aigua. Ja Normalment, volia aigua. les tasses serveixen per rebentar-les contra la taula. Clar. De poc més. Bueno, comencem avui una altra setmana en la que no hi ha molt de futbol, alguna coseta, Madrid campió de Joder, que no. Champions, Ah, Mbappé, el Madrid... Hòstia, no me'n recordava. Sí, Ballon d'Or... Bueno, passem d'això ràpid, no? O voleu parlar? Però Mbappé no No, jo no he vist les notícies en tota la setmana per no veure el Madrid aixecar la Champions. Bueno, vinga, haurem de parlar. Madrid campió de Champions, què opineu de la final? La de Adeyemi la fico, però Adeyemi- 100%. Adeyemi no és... 100%! Adeyemi no és futbolista professional, és Jo un soc puto defensor notas. de Yemi, t'ho juro, Que sí que- m'agrada. Ho haig retrasat. No, no, a part que volia fitxar el Barça, a Yemi. Ja ho sé. Bueno, Bueno, un retrasat més, tampoc. Sí, no, ja, sí, ja. Que és Rafinha, Històrica, no, ja. Rafinha, Adeyemi, menys palanques que s'han d'aplicar. Sí, Ferran Torres. Ferran Torres per a Yemi. No, Ferran Torres almenys em fa gràcia. Sí, sí, clar. Per cert, Bona no, mentalitat. no ho he dit totalment fora de context, però el meu bocata és de bacon, pernil i formatge. La pesadilla de Brahim. Una barbaritat. El meu de truita de patates i aquest de salxitxes i depèn de la gana que tingui li donaré al No, Víctor. no, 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 no. Pues no li dono. El teu de què? Té gana. De pernil també. Molt bé, això m'agrada. Que Molt sigui bé. contra moros. Exacte. Continuem amb el que parlàvem. La final de Champions, Courtois la va jugar, l'Unin estava, diuen que amb grip, creu que és veritat. Sí. Jo crec... Sí? Sí, sí va tardar 2 dies a viatjar, en plan, va anar més tard. Ja, però... A mi em Se li sona veia estrany. bona cara. Igualment no anava a jugar, ja ho van dir. És ucranià, en plan. Ja, no fa No, res. no té moltes... No té moltes raons No per té moltes cares somriure. diferents. Clar, notes que es va casar en xandall. Anirà un nou equip, suposo. On el veieu vosaltres? Equip Premier. Sí, El Té Barça. una cara United que no pot amb bueno, ella. no, no, Sí, United, sí. però... O si no, Serie A. Arsenal, Getafe. Getafe. Va acabar en el Getafe. Al En el igual. Getafe, Buah, ara- el derbi Getafe-Leganés. M'ha sortit que el Getafe està interessat en la sessió d'Arda Güler Hòstia, per substituir a Greenwood. No li Greenwood pega també. igual de bé, però... On va Greenwood? Acaba la sessió, està cedit. On sigui, però al United no. Però... Bueno, com se Però és propietat del United. Sí. Sí, està cedit al Getafe. Perquè sigui. Perquè sí. I, bueno, Carvajal... estic hasta la polla, aquest tio, la Uah. veritat. És un... Puto judío, No. Flick ejecuta, acaba con él. Com pot ser que aquest no tingui ni una targeta vermella en tota la temporada? No té sentit. O sigui, la persona que més fa faltes de La que li va ficar a Xavi Simons. La cantera. És increïble, és increïble. La cantera que té el Madrid. Una cantera d'àrbitres. Sí, no té sentit. No, no, però... És que quina puta ràbia, que... Gol de la Champions de cap, de Carvajal, Que amb el Moicano. Que mide 1,60. Que no remata. Li peina estranyament. Ah, el Moicano li... Claro, però mira que hi ha jugadors del Madrid que rematen bé de cap i ha de marcar el puto fatxa. En plan, No, i és el segon. Va anar un que ho va parar Sí, gol. Però
Va fer la mateixa jugada. literalment. Exactament igual. El puto cross, que li dona els corners. És una A barbaritat. mi el que em fot més fàstic, el gol de Vinícius, com el fica i que després es posi a ballar davant de l'afició del Dortmund. Mira, A veure, a té mi una- lo de té una- ballar me la pela. Té una sort. Té una sort. No, Fill de puta. però és prototip de jugador del Madrid. O sigui, Sí. jugador així que dona fàstic, que ho celebra l'afició, no cal. A veure, jo crec que no dona fàstic per ser el Madrid. Jo crec que hi ha uns altres motius Sí. més obscurs. Raül, Ah, que per cert, digue. Messi ha dit que el millor equip ara mateix és el Madrid. A veure, És veritat. Jo crec- Ha guanyat la jo- Champions jo i la crec Lliga. que, actualment, Home, a veure, si no Potser fos no cal. pels robos arbitrals, l'Almeria li hauria guanyat. Plan, I Almería mejor que Madrid, diria. és un facto. Bueno, i l'últim ja d'aquest tema, bueno, penúltim, Vinicius Ballon d'Or, què penseu? El guanyarà? Té tota la pinta. sí, per mi, Bellingham. Messi. que el guanyi Messi, que Sí, el guanyi guanya. la Copa Amèrica Messi, que el guanyi. Aquí fem campanyes, ens diuen que estem bojos, però és la pura veritat. Si Messi guanya la Copa Amèrica, guanyarà el Ballon d'Or. I ho vam dir aquí des del primer dia. A veure, depèn. Vinicius molaria que guanyés si al discurs... Se li cau la pilota. No, Fa així, es posa a plorar i se li cau la pilota. No! no. Li tiren un plàtan. A veure, seria el final ideal pel reportatge de Netflix. I en lloc d'acabar amb un su, que acabés amb un Seria cabe. Seria la polla. No, però tota la pinta que guanyarà ell, perquè Bellingham ha afluixat una mica i a nivell individual, és que Vinicius, ho vaig veure l'altre dia, des de que va fitxar pel Madrid, només hi ha un partit de Champions en el que no hagi fet o gol o assistència, que va ser contra el Chelsea. Sí, sí. En tota la resta ha fet o gol o assistència. En dues finals consecutives que ha jugat. Actualment sí que Vinicius és el màxim candidat a guanyar el Ballon d'Or. Però... canviant de PM, això no m'agrada. Segueixo confiant en Messi. En quin puto moment els micos poden guanyar un Ballon d'Or. En quin Continuem, i ja per tancar el cercle del dolor, Mbappé al Madrid. Heu vist Bueno, lo que- ja ho sabíem. Heu vist lo que ha fet la Comunitat de Madrid? Ah, sí, la llei Mbappé, que paguen menys als, Sí. als estrangers que... Per convèncer. Bueno, però també ho va fer a Itàlia per Cristiano. Sí, Quan Una va llei fitxar per la de, Juventus. els multimilionaris que venen estrangers al país tributen Però només menys, a Madrid. paguen menys. Només a Madrid. Només a Madrid. Clar, això passa a Barcelona Ayuso i no ho ho va farien, casualment. Però per alguna raó, Florentino i Ayuso, bueno, pues, Li manites. diuen la llei Mbappé. Sí, sí, per això. És un putíssim màfies. Sí, sí. I, bueno, ara parlem del que se'ns ve a sobre, una marea negra en tota regla. Què collons? Estan Bellingham, Vinicius, Mbappé... Marea negra, Claro. casualmente. Ah, què fem amb això? Amb aquesta davantera? Així! I Mica Fallé, negra contra negra. És l'únic que es pot frenar. I què farà Carvajal? En plan, Jo crec Carvajal que es està a punt. suïcidarà. Està a punt de tirar-se per un pont. O sigui. Ja ho he vist a Cross, està ple l'equip de negres i s'ha anat perquè era això o executar-los. I encara no havia vingut Hansi Flick per poder fer la coalició de... no sé quants reis hi ha, un altre. Ha vist que ha vingut El nou. el tercer rei. Què? El tercer. No, el quart. El quart. Ja sé. Que, Hi ha uns quants. no sé. casualment, quan ha vingut Mbappé ja crec que Cruz ha dit hasta aquí, no aguanto ni un hora más. O sea, Hasta la polla! Casualitat. Estem amb tu, Carvajal. Nosaltres també tenim aquests Bueno, problemes. aquí hi ha una notícia que diu que el govern de Canàries reforçarà la policia quan vagin allà al Madrid. En sèrio? Que sí, que sí. Per què serà? Per alguna raó. Com si no eren suficientment lladres, ara els sobres són negres, que això multiplica la tassa de robatori. No, però no precisament pels turistes, eh? No, pels jugadors. ¿Qué cojones? Per alguna raó. Sí, y en Canarias encima se van a llevar todos los plátanos. Bueno, dit això, equipàs al del Madrid, però ja va veure uns Galàctics i va sorgir Messi. I ara tenim... Tot la minya. Ai, un enclau català! Aquí no està la mina. I la mina, hauríem de posar a la min, però... Sí, Poc a però poc. Poc a poc. Que de fet, bueno, De fet estarà a les... Ja ho estic. Posarem A les mans... Clar, Oh. però ja no té molt sentit. Posarem a la min amb el Golden Boy. No. Hansi Flick. no hagas spoiler. No, Bueno, no, deixa'm. Aquesta és la meva idea. Hansi Flick.
Deixa el Queen, l'acompany. Deixa el final teu homie. Amb el braçalet de les forces de l'Eje, o de les SS, aquí, amamantant a Lamine Yamal, un bebè que tingui la cara de Lamine Yamal i l'estigui amamantant, i en comptes d'un pit tindrà un Balón d'Or amb un pezón. Mario, edítalo. Què us sembla? Una teta. Yo quería la Les tetes de Mario trabaja. El problema és que Mario no ha vist una teta tota la seva vida, llavors serà bastant abstracte. Sí. No, Llavors que ens ajudi el Marc, que faci alguna cosa. No, tampoc l'has vist. Tampoc l'ha vist, no? Crec que tampoc. Francisco trabaja. Francisco, fill de puta. No, ja no està. Bueno, tanquem tema Madrid. Por favor. Comencem amb el que ens interessa. Parlem del Barça, que per això som un puto podcast culer. Demostrem que no hem de parlar del Madrid per viure. Tampoc vivim d'això. Llavors, el que s'ha dit bastant és que Hansi Flick accepta que es quedin els Joaos. Què penseu de que es quedin els Joaos? No m'agrada cap dels dos. No. Sí, fora. A ver, yo Cancelo ni tan mal, no me gusta, pero sí he parado, Es polivalent. pero yo a Félix no. El polivalent és que és molt dolent en totes les coses. Polivalent Bueno, és pot Nacho. jugar per la dreta, per l'esquerra. No rinde. No rendeix molt bé a la dreta, no rendeix molt bé a l'esquerra. Bueno, però el pots posar als dos llocs. No, sí, i a mi també. Sí, eres malo a todos lados. Soy igual de malo de portero que de delantero centro. Eso no me hace polivalente. Sí, soc molt dolent de davanter centre, però la de Yemi... Las ciclas. Ah, Sí, sí, sí. que fill de puta, per què? Era el gol de la guanyatxa. Bueno, no era només Jo aquesta, crec que desgrava, van ser tindràs. 4. Una que Fulcrum al pal. Ha de desgravar, tindràs, Aquí. A tots els jugadors del Barça. No, no. La gran majoria. Tenen una puta paga, tio. És que vaya puta banda de minusvàlids, que no són persones, per cert. Damián... Damián. No A li què t'ho va agrada. posar? Va posar que els minusvàlids no són persones. A lo millor per això tens un 3. No, tinc un 3 a l'altre. Has posat que a mi no m'ha dit una persona a la filosofia. Sí. Hijo de puta. Però ben argumentat. Molt bé, bueno. No hi ha cap problema. L'opinió no ha Jo també vaig posar que el Simi era un mexicano i ningú m'ha dit res. T'ha posat un 24-25. Bueno, està bé. Ara, el que més ràbia em dona és que sembla que totes les coses que hi ha al Barça són per gent que vol venir no perquè vulgui guanyar, sinó perquè li agrada la platja i perquè tenim favors amb els agents. El projecte esportiu ha quedat en un segon pla. És una barbaritat. Ara va... El projecte Hard Rock va per davant. És una puta locura. Va arribar Lewandowski i Primavera diu, Fest. aquí vivim bé, jo no em vull anar a Barcelona, a la platja... Fill de puta! Marca algun gol! Fes alguna cosa! Deixa d'anar a la platja! Hòstia! Només fitxem a jugadors del City... No, No, descartes no, del City. descartes. Del City. Sí, bueno, con Ferran Torres, por ejemplo. Jubilados, descartes, retrasados, negros, gente sin piernas. ¡No! Hem de portar gent competitiva! A competir i a campionar! Però no, portem el putíssim retrasat de Joao Cancelo, el putíssim retrasat de Joao Félix. Tenim el puto Ferran Torres que no sé què haurà fet. S'haurà tirat a una de les putes de la porta i l'ha caigut bé, o l'ha fet un puto fill. Bueno, No sé què collons s'ha ha tirat fet. a la filla de Luis Enrique, no? Tenim a Ter Stegen, que és l'únic que em cau bé. Molt bé, Grafí, molt bé! Compatriota de Hansi Flick, així m'agrada. Gundogan, Després Gundogan. tenim aquest home, la temporada passada aquesta imatge és veritat, molt bé Araujo, però aquesta temporada ha sigut un puto cínic retrasat sense put cap que ens ha eliminat, no només de la Champions, sinó que també ha fet que perdem contra el Madrid amb els teus putos errors de merda i has fet milers d'errors a la puta lliga que ens han condemnat. Respira, I si no respira, estem suficient respira. amb això, tenim el puto tulipan dels collons, un puto retrasat que va contra Valverde, amb la cama fluixa i s'acaba trencant el putíssim turmell. I per terminar... Rafinha! Rafinha, vamos. Una vegada hem fet el repàs de tot això. Aigua. Respira, respira. Respira. Pausa hidratación, que ara... La única meva pregunta és per què es queda Joao Félix i hem deixat escapar a Xavi Simons al Bayern? Perquè Xavi Simons pot anar cedit on ell vulgui, va estar al Barça, té amics del Barça i podria dir de vindre al Barça. Té molt sou, sí, però Joao Félix també! Collons! Xavi Simons ha anat al Bayern. Anirà, té oferta i tot apunta que anirà. No ho ha dit Cullera al final encara. també? Sí, ho ha dit Ullera. Ah, Ho ha confirmat. Araujo no són 100 milions d'euros al Bayern. Tu vols vendre Araujo? Sí. Com us he convençut, Com us he convençut? No s'has convençut Jo tu. no el vendria. Ens ha convençut ell mateix, perquè és puto retrasat. Jo no el vendria. No. No, jo el regalaria. No, per 100 Tens tota la raó. Ni per 100 quilos. Hòstia, 100 quilos... Igual que Rafinha, Ese mateix.
Mira, Però- Pensa que el Madrid ve de guanyar la Champions i ve Mbappé. ¿Y qué? Por eso... Què posaràs? A mi Can Vallès el seu primer any de defensa contra el Madrid un clàssic? Con Covarsí ha funcionado. Con 2 cojones. ¿Qué es lo peor que puede pasar? Que se le vaya la olla y le vuele la cabeza a Mbappé. Y yo... Eso es lo mejor que puede pasar. Ara, el barcelonisme hem de fer un exercici d'intentar no comparar-nos amb el Madrid, perquè el Madrid està fent un equip de galàcticos que sembla del FIFA, perquè tots són joves, corren molt, Y perquè espera't que sí, la vingui tenen Davis. molt grossa. i el Barça pues, Genètica. Al vestuario fan batalla, ¿sabes? està fent màgia, Sí, com sí, poden. Star Wars, al vestuari. Y todos son del lado oscuro. Carvajal és Menos Skywalker. Carvajal, que és Yoda. No, Carvajal está hasta la polla. Carvajal és Yoda. Carvajal, Courtois y Lunin están en una esquina del vestuario y sí. Y Modric está más negro. Porque es croata. Sí, siento uno más de eso. De Modric li està explicant a Lunin les històries de la guerra, com s'ha de sobreviure a una guerra. Molt bé. Que va a patir una guena, ¿no? Sí. Dels Balcans. Molt bé, Qué Modric. calidad con la pompa, sí. Explicant... I no, però jo per 80 milions et dono Araujo i amb un jazz et poso a Oriol Romeu i a Ferran Torres. Oriol Romeu. Oriol Romeu torna al Girona. Eh? Crec que estava tancat. No, no està tancat, crec. O bueno, no ha sortit oficial que estigui No tancat. sé si van a Girona amb Sí, el dius de representant, 3 milions. No, a lo millor està tancat, però no hi ha confirmació de que estigui tancat. Pot ser, pot ser. Té tota la pinta que anirà al Girona. Tot seu. Per Àlex García. Àlex García per Oriol Romeu. I sortim perdent. En cas de... Res. I en un tema de carisma, què? Ahí sí que pots sortir perdent. És que Oriol és Va arribar aquí carisma. i es va posar per mig de la diagonal caminant perquè no trobava l'hospital per fer les proves, No, Com se nota que és de poca pueblo. broma, Com es nota que és d'Ulldecona, el fill de puta. La cabra. Increíble. És una barbaritat. Sí, la Un cabra. popular opinió, no és tan dolent. No, no és tan dolent. Oriol Romeu no és tan dolent com el pinta. Está a nivel de És que jo el prefereixo... Jo crec abans no és tan Frenkie dolent com Joao Félix. El prefereixo abans que Frenkie de Jong. Per què? Perquè ens va costar 3 milions. És car. I a lo millor cobra en pipes. No sé quan cobra, No però, tenia un pèl de però bastant tonto. poc. Frenkie de Jong cobra 40 milions, quasi. Perquè Frenkie de Jong faci una mica més, posa Oriol Romeu, que almenys, mira, té la seva gràcia. Si es posa otra vez el cabell aquest de Montapuercos, jo el deixo a Yo lo l'equip. deixo, yo lo deixo. Titular, indiscutible. Ha d'haver-hi una Si es clàusula. fa al corte de Ronaldo Nazario, encara més, o sigui, ja... Una puta Jo barbaritat. si venem a Araujo, fitxaria Gabriel Paulista. M'ha agradat molt la parada que li va fotre al Vinicius. Em sembla bé. És molt bona. Bueno, ja tanquem tema perquè no hi ha molt més a parlar del tema futbol i Ja anem amb acabi. el següent. Ara parles tu. Una bufada. Vull comentar una mica això que va passar amb el Guillem, Què ha dit? que van comentar pel grup. Vale, va ser increïble. Van dir, El Diacabí. hoy Diacabí lesiona de por vida a Vinicius. I en aquell partit, Diacabí es va trencar el genoll i va estar una temporada sencera sense jugar. Trencar no, luxar. Se'ls va el partit tot. Precisament. Muy bien hablado. Muy bien, ara. No, però vull dir, Va ser no, gafe, no és no partit, és és que quasi es queda sense caminar. Va ser gafe històrico. Bueno. Així que millor no fitxem a Diacabí. Com? Millor no fitxem a Diacabí. No, millor que no. Ara sí, el que parlarem. El nostre invitat especial, com a la seva presentació no ha explicat res, no ho ha dit, però és jugador del Cerdanyola Futbol Club. I aquest sí que s'entera, no com Marquet. Llavors el que farà ara és fer una mica de resum de com està el Cerdanyola Futbol Club i de les seves peces més importants. context. Comença, Albert. Bueno, parlant ràpid i clar, com una puta merda. Han baixat de divisió, A tercera res. a tercera red. Increïble. Diria que només es queden 2 jugadors Hòsties. i perquè tenen contracte i no se'n poden anar. A ser Melero debuta 100%. Sí, sí, sí. Y yo. Y si voy yo también. Uah, l'he quedat tot bé. I bé, bueno, el capità crec que és el primer que va dir que s'anava, Muy bien. el Maxi, que Joder, Maxi, és l'únic col·lega. que quedava de l'any anterior. Que van... No, és que l'any anterior també van baixar. Porten dos Han baixat dos Porten seguits. 2 seguits, el que passa que va haver un equip, Van comprar plaça o alguna no, un equip que va, no sé si bancarrota o què va ser, però a prendre pel cul i I va la salvar. plaça va ser per Cerdanyola. Però clar, aquest any l'equip era una puta merda.
O sigui, Desastre. anys anteriors, jo me'n recordo, vaig anar quan van pujar contra el Sant Andreu, al camp ple, van haver de vindre els Mossos a treure els ultras del Sant Andreu. No. A Cermero no jugava a Sant Andreu? Va, estava ja a Cermero, No? Sí. I bé, va pujar, la més grossa, a l'any següent crec que van mantindre, i l'any passat que van baixar però els hi van regalar la plaça. Llavors, porten uns anyets que bé. Declive. Declive. Una barbaritat. Molt malament, Cerdanyola. Això és tot el que has de dir? I com veus la següent El que ve temporada? pugen, no? Bueno, per començar no la venia a veure, perquè m'importa No. més ben poc. Però nosaltres Aquí sí. som molt de Cerdanyola. Visca Cerdanyola! No digues. Visca! Visca! Ui. Ui. Ale, ale, ale. Buah, autista del 12. Bueno, doncs ja hem parlat del Cerdanyola, ara no juguen. Ja prendrem una mica l'any que ve. Estan ara ja de vacances. L'any que ve anirem als partits, no. Mirarem el... Què partit? Anirem als partits de Cerdanyola. Anirem als partits de Cerdanyola, animar, animar, banderes... farem directes, entrevistes amb els jugadors, això sí que podria ser interessant. interessant. Súper. A veure, Yupi. per... Sí, sí. Un poquito de dinámica. Vale. Sí, siguiente. Bueno, ja hem parlat del Cerdanyola i ara parlem del que estarà dedicat avui el capítol. Avui no hi ha seccions. Eurocopa! Parlem de l'Eurocopa! Espanya! Espanya! Muy bien de la frente! Que som catalans. Avui som indepes. catalans i, pel que sigui també, del País Basc. Perquè sí. Perquè ho diem a Espanya. Arriba. Però a Arriba l'Eurocopa... l'Eurocopa a Espanya. Cora Euskal Herria. Coraeta. Bueno... Bueno, El ara llibre- hi ha una el secció, llibre de jo he portat Pàtria una molt secció guapo. de l'Eurocopa. Al final ho fem. Al final, quan Sí. ara farem una mica de tertúlia de l'Eurocopa. El primer que he de dir, comento ràpid... ¡Ojo con Dinamarca! Ese comentario que esperaba. No. Caraco. Ojo Noruega. És que hi ha molts ojos, Noruega està Ojo con clasificada. Albania, no. No, Fuera Noruega... Ah, no, Noruega no està classificat. És Fuera, veritat. fuera, o sea, fuera. Ni Suècia. És Ucrània el que hem de tindre. Ojo que con està Ucrania. Mudrik, Lunin, Es un bombazo, Es un bombazo. està Dogbik. No, una barbaritat. Com la lluiten. Bueno, parlem de Ojo con la... Albania, Yo lo digo aquí. Buah, os voy a pegar a todos. Ojo con classifica? Eslovenia. Com classifiqui Albània abans que Itàlia, Croàcia, Espanya, algun d'aquests, directament la selecció pot desaparèixer. És que els albano-kosovars són molt forts, Sí. Son Com no facin un puto atemptat. Tienen a Armando Broja. Del Chelsea. Bueno, calleu la puta boca. Què? Eh, És una broma. Ja que Idibar és espanyol, Què? però com que aquí no es parla de segona, deixem-ho així. Molt bé. ¿Quién es ese? Parlem de la convocatòria de la llista que ha fet de 29, en la qual haurien d'haver-hi 3 descartats o 2? 3. S'ha de descartar 3. Aquests són els que hi ha pels amistosos, que va veure un altre que la parlarem. Als porters tenim Unai Simón, David Raya, Alex Remiro. Defensa, Carvajal! Navas, Laporte, Lenormand. Com pots ser espanyol i dir-te Robin Lenormand? Perquè ets francès. Perquè ets francès. I Laporte. No, si vaya dos notes. Uah, ens han cascat 2 gols. No, per vaya tota la dos quadra. notes ens has enxuflat els putos gabachos. Laporte ve amb la tensió competitiva d'Aràbia, que és més o menys la de, no sé, maltractar mullers i poca cosa més. I, bueno, continuem. Nacho, l'ha costat 34 anys que sembli bo. Té 6 Champions. És molt polivalent. Sí. És l'únic argument a favor de portar-lo. És igual de dolent en totes les posicions. Molt bé. Seria Vivian molt bé sentar-se a la banqueta. Pau Cubarsí! Ai, mai. Grimaldo, que si no arriba a ser per Leverkusen no sabia que aquest pavo existia. Molt bo. Uah, sí, del FIFA. Quan estava al Benfica. Significa... Rotísimo la Bon carta. revulsiu. Cucurella, que és la viva imatge de David Bisbal. Molt bé. Boleria, boleria. ¿Cómo está quedando esto? Buah, no sé, va costar 60 quilos al Chelsea. Sí, però que Vaya ha fet? paquete. No ha fet una merda. L'únic bo de Cucurella són els memes del povo que canta de Mbappé 200 kilómetros. Cucurella. Se come una paella. Bueno, Rodri, Zubimendi, el centre del camp està bastant bé. Rodri, Zubimendi, Fabián, Miquel Merino, Marcos Llorente, És una Pedri, merda. Alex És una García, Àlex Baena i ¡Fermín López! ¡Fermín Selección! Ja ho vam dir, falta... Jo trobo 2 jugadors a falta, però ja ho comentaré més tard. A davanters, Morata, José Lu, Oyarzábal, Dani Olmo, Ferran Torres. ¿Qué ¡A delantera? tiburón! ¿A quién se ha fallado esta vez?
No sé, jo De crec... la Fuente. Mira, l'única raó per la que està convocat és perquè la filla de la Fuente és lletja de collons i s'ha donat compte que aquest pas no es casarà fins als 50. Llavors ha dit, portem aquest notes Let's go. i ja funciona. Exacto. Molt bé pensat de la Fuente. Bueno, Nico Williams, Lamine Yamal i Ayoce. Quantes vegades en tota l'Eurocopa creieu que Nico Williams i Lamine Yamal canviaran posicions? Quantes vegades Carlos Aquí Rivero dirà Iñaki Williams Han a canviat Lamine de Yamal i a Nico Williams li llamarà Lamine Yamal i Nico Williams no es mentarà, no existeix. No, buah, és que és... Buah, com juguin de groc. Pot dir cada barbarita. Nico Williams parece un Ferrero Rocher. Ahí va Koundé. Es el Lobato. Es el Lobato de, No, però... del A veure, fútbol. així repàs de porters, està bé, no, en plan... No, sí, de porter, són... Qui ha de ser el titular? David Raya no pisarà el campo. Jugarà Unai Simón, no, però... no, jo, per mi que jugués David Raya, A mi també. Jo prefereixo l'Àlex Ramiro. Pues que ha sigut Àlex Zamora. Ramiro. M'agrada més Està, Ramiro. està molt bo, està molt És que cada vegada Molt que... merengue Ramiro, No. Però cada vegada que... El problema de Simón és que ha fet el Zamora i per tant jugarà, Ahí va. sinó que cada vegada que li arriba la pilota als peus... Un infart. No, dona un microinfart. Eriksen al 42, bàsicament. Sí. Ojo con Dinamarca. I bueno, el tema de defenses, Cubarsí, Nacho, Carvajal i Grimaldo. No vull francesos a l'11 inicial. Però si no portes a Nacho, qui centrals espanyols hi ha? Lenormand millor que Nacho. Fali? Hauria d'anar. Mica Faller. Fali... Va representar el col·lectiu gitano. Que aquí ens agrada molt. A qui ens agrada moltíssim. Una cosa... Al Vilo l'encanta. I al centre del camp, jo crec que l'inicial seria, òbviament, Rodri, Pedri veurem com està, i... Zubimendi. No. Doble pivot. Condimendi estarà de... Con o sea, de pivot està con Rodri. cojones. Zubimendi, El equipo. Banqui- A Fermín. Banqui- Jo posava Aitana Bonmatí. Que Pues culo. sí. Però verdad que sí. Ahí va. Ai, ai, ai. Falten... Coque? He portat una cosa. Llavors, el que tinc, mireu. Ui, va! T'has cargat el micro. Hòstia, el micro. T'has cargat el micro. Hòstia, el micro. Ya está. Tranquilo, valenciano. És del Lidl, Acá, Es a el- cámara, a cámara. Mira. Es. ¡Qué follón! Es. Coque Resurrección! El cromo de Coque Resurrección del Lidl. Pone experto, es lo único que han podido poner. Experto. Sí, posa'l. Però no el posis aquí. Sí, no, porque si no... ¡Oh! ¡Qué barbaridad! ¡Qué barbaridad! ¡Qué bonic! ¡Oh! Ai. I per què? Per què està aquí? I no allà a la llista. Perquè hi ha molts jugadors, també hi ha llegendes. Coque es un sol. Literalmente. Llegendes Es la com? luz. Però, què? A veure, entenc que Coque Però jugadors potser aquesta històrics. temporada no ha fet la seva millor, però què ha fet Fabián? No, diu a la llista de convocatòria. ¿Qué? Que ell diu a la llista de Per què convocatòria. no està? No, que no está. Pero Pero, ¿por qué? diga els sobres del líder. Ah. Que hi ha jugadors antics. Però vull dir que... Navas. ¿Qué Es fa- que pinta Navas, la verdad. Està aquí, Tete. Ya por eso. Que no No, sé qué No, pinta. además, el Suárez pone un poquito de... Sí. Claro, que se desfonda. Sí, pero que tiene 40 No años. no seas de ello. No, sí, una carrera de mig camp No aguanta. ha sigut tota una carrera, Sí. No, sincerament... Que no s'ha fet aquest notes. Sí. Algú ha vist algú de Jesús Navas? És baixet, no defensa. A part de Ataca guanyar assistent. l'Eurocopa amb el Sevilla, que el van treure, crec que a la mitja part. Molt bé. Bueno, Bueno, porters... Quin diem? Unai Simón. Defensa. Jo posaria... Carvajal, Grimaldo, Jo també, la ratlla. Nacho y Ben... La... Cubarsí. Cubarsí. Però 100% és el millor defensa de central. 3. Pero es que no tendrá ous de posarlo de titular porque vendrán los madridistas a plorar. Però- Per què no hi ha jugadors nostres a la selecció? Perquè sembla un puto camp de refugiats, per això no hi ha. Però no. Si ningú vol un puto espanyol. Però que Cubarsí és el millor central, és el millor defensa. Sí, Las que hay aquí, sí. pero de la frente no tiene cojones. Sí tiene cojones, sí. Li dirà, si no me pones eres gay, i l'haurà de posar. Posarà Grimaldo, Cubarsí... Nacho, no? Encara Sí, que no Nacho. ha portat en Lucas Vázquez. Lenormand. Nacho està molt en Encara que no l'ha forma. portat. Nah, Cafucas Vázquez és una barbaritat. I Vale, sí. Carvajal per la dreta. Ens cau malament, però
És el millor Carvajal lateral sempre a del dreta. A mi no em cau malament. És falangista, a mi m'agrada. Em cau molt malament. Siempre en la derecha. Em dona molta ràbia. Sí. Jugador i falangista, Bueno, Com marca l'8. hi ha moltes contradiccions aquesta vida. No se puede tener tant la vida. Per exemple, que Lamine Yamal estigui amb un entrenador nazi. Pues, contradiccions de la vida. Direccions. Continuem. I de davanters, Lamine Yamal, Nico, Morata. Jugarà Morata. Sí, Hauria de no, jugar... no hi ha un altre nou. Farà 25 fores de joc. I Gerard un Moreno. partit, però- Oyarzabal, falso 9, ja Per campionat. això, Va fer una mundial. jo portaria a lamentable. Gerard Moreno. No és dolent. Però no està. O a Ja, Guruceta. però portaria o Guruceta. Guruceta Morata s'ha cascat una temporada graciosa, però... o Janssen. Guruceta. Claro, Guruceta. Però Ojo. Guruceta Jo fent vaig una bona escriure a temporada. una persona per veure què semblava de Guruceta, però no em va dir res. Jo crec que encara està donant voltes, després t'ho ensenyo. Ells ja saben qui Ja és. que... Aquí li vaig escriure preguntant-la per Guruceta. Encara no em diu res, està donant-li voltes. Greta Yandoli. Bueno. T'estimem. Dit això, una vegada hem fet aquest repàs, Este pavo? parlem de jugadors i coses interessants que m'han semblat. Ara, en sèrio, per què està Ferran Torres? Què ha fet si no ha jugat? Quan arriba amb la selecció és 10. No, tampoc ho Però que és. sí que és bon No, jugador. sí. Però que no està mal que jugador. O sigui, no, quan arriba a convocatòries no ho fa tan malament. O sigui, ho fa malament, però no tan malament com ho fa el Barça. Que no, que es mou molt bé amb els espais. Que va I ficar, això és- va ficar. Això és que és molt dolent. Sí, però és l'únic que pots dir. És polivalent. Si t'has de fixar en com es mouen els espais... Entén molt bé els espais. Què més? Loco, pues con Morata, però sense entendre els espais. En plan, Morata són iguals. Bàsicament. Però Morata Sí, en basalt. però l'altre és Però pensant- Morata en basalt, te remata en el l'altre córner. Remata en el córner. Sí, bueno, però remata igual que jo, no? Que remate Carvajal. El porten pel meme. Sí, totalmente. És com jugadors que no es poden treure fins que es retirin. És com ja l'emblema. No, és jugadors que porto perquè sí. El president és Ferran Torres i el vicepresident és Pedri. Després està Laporte, que és Pedri l'has director aportat executiu. obligatòriament. No, Pedri sí que les ha portat. Bueno, aquesta El que passa temporada. que aquesta No temporada... ha fet la potser temporada no per calia. mereixer-s'ho, però Tiene a que la estar. que juga 2 minuts saps que és Sí, bastant Es millor. lesiona. A la que juga 2 minuts O es es lesiona. lesiona, o t'adones que és bastant millor que Fabián. Efectivament. Sí, que per mi Fabián Una ha cosa. fet guanyar la Copa, la Lliga Francesa i la Clar, Copa. Fabián és com Clar. el coque de turno, que no fa malament, però tampoc ho Està fa allà. Però jo Bueno, que crec que no ho fa Jo malament. prefereixo el Coque. malament. Sí, és molt més carisma. Capitán. Brutal. Millor nom. Bueno, una cosa. Bueno, ràpidament. Quins 3 penseu que es van fora? Buah, es que Fermín tiene una Per cara mi, que se ve Baena. fuera con la tontería. Per mi, Baena. Espero que no, pero... Baena es liarà a punyetazos amb algú. A mí, a Yoce no sé qué pinta, la verdad. No, Ayoce no sé què pinta. Has vist partits del Betis? Sí, pero que no el vi... No el vi... Cucurella. no el veig al Cucurella nivell. s'ha d'anar fora. Cucurella se va. No, Però perquè massa- és l'únic lateral. Però posava Gerard Moreno. No. Abans de Ayoce. Tens Llorente. Saps el que et vull dir? És a dir, Tens Llorente, no tens dic que treure el Jesus dos, Navas, però Llorente és el Zumba. veig... Tens Grimaldo, tens molt. Però vull dir, jo veig jugadors que estan per sobre d'Ayoce. No que sigui dolent, però que ja... Jo què sé, Gerard Moreno. Jugarà abans Per això, però... Daniel com que no l'han Mocayoce, convocat, sí. Ja, no, jo vull dir... Morata, sí. Ayoce fora i jo hauria posat a Gerard Moreno. Jo també. Igual. Per exemple, per exemple. Isco porque se lesionó. Buah, jo hauria... S'ha casat, Isco, s'ha casat. Sí. Pobrecillo. Ho sentim. Jo trauria Sí, a bueno, Cucurella pobrecillo, la novia... Fabián? Bueno, perdona. i... No sé qui és. En verdad no sé quién es. Es diu... A veure... Ai, Cucurella, Fabiani. jo és que Ayoce, és que me rechina. Ayoce me rechina. O, no, Pedri es lesionarà demà. No, no. Sí. No va Fuera. No, avui a l'entrenament. Sí, de fet ja té el turmell. Espera't que el millor encara cau Covarsí, No, no, no. Tu estàs tonto? No, espera't. Si treu abans Ara, per dir, per veure, per clarificar una mica. Si fa fora de Cubarsí, te surrajo, puto calvo. Per si feia falta el Fali. Claro. Amb la tonteria. Ara parlaré de l'últim partit que va ser. He portat aquí una llista dels que van a portar jugadors del Barça, perquè són els únics que em porten. Aquesta és la I és- de l'Isco. No, Foto. Sara Salamo. Muy bien. Bueno, el tema. Els problemes que li hauran fet a la seva vida, Pobreta. El tema. El partit contra Andorra. Gol i assistència de Ferran Torres. Molt bé, tiburón! Assistència de Cubarsí! Assistència de Fermín López. Molt bé, Fermín. Al principio a negocio hay que echarle billete.
Se queda. Com soy las mujeres, hacéis conmigo lo que os da la gana. queda. Va dir Fermín, just va. després. Se queda. Amai. Se queda. Tanca. No, està... Ai... Molt bé. Se queda. Què? Un podcast! La Marta Cornet ho sap, i el Jordi també, i la Marisa també. Pobrets. Continuem. ¿Ha dicho por Dembélé la Diana que es negro? No, haurà vist a... Què ha dit? Però què ha dit? no. Ja, hòstia, ja era la Diana. Ja, Però no, ja és vas- perquè sigui, però no és perquè sigui negra, és perquè és Dembélé. Que també, però bueno... No, perquè hi ha negres que encauen bé, per Que n'han vist la exemple. de... Buah, acabo de tindre... Nico una Williams. molt No, sí que l'ha bona vist. Hòstia, potser està miqueta de això. No bones explicacions als professors. Home, que van acabant de si parlar. tenim una estelada i un negre enganxat a una diana... I a Coque. I per què no han vist a Coque Resurrección? Que si no ja... Una barbaridad. Bueno, ara comencem amb el que tinc preparat. Vamos allá. De l'Eurocopa. Buah, qué ganas de Eurocopa. Cuidado con Dinamarca, cuidado con Albania. Era la única razón por la que no quería empezar la Eurocopa es por gente como este. És que ojo amb Dinamarca. ¡Fuera, Dembélé! No. Massa protagonisme, està al mig, massa protagonisme. Ah, por culo. Puto. Ahora cómo escribáis. Muy mal. Ara, El professor, el professor. Ara anirà el professor. Professor. El profesor. ¡Pero que me ha dado uno que nos pinta! ¡Damián! Sí, métele un poquillo y ya está. Chufa. Hombre, pero tampoco Joder, lo si vas a pinta, meter pa' tete. dentro. Hombre, que sí pinta. Mario, li Espanya. fiques tu un document en blanc supercutre, vale? Sí, perquè no es veurà una puta merda. Croà- Hi ha quinieles de l'Eurocopa? Croaci. Hòstia, hi ha una selecció nova, eh? Ah. Pon Cronazi. Un altre cop. Croàcia. Un altre cop. Cronazi. Espanya! Mira. Albania. Per què tocas? Independencia. Independencia. Camarero. Camarero. Pensava que era una F. Buah, que puto pesats. Italia. Vamos allá. Prediccions al partit de fase de grup. Let's go. Ràpid. Què estàs fent? Guillermo Moreno. Buscant a Camarero. Fuera. 2-1 ganamos. Sol. Que no Gol en deixen propia buscar. puerta. No! Vull veure si hi ha quinieles. És per fomentar la ludopatia. Ah, vale, sí, eso sí. Pero no España toques 2, Croacia 1, gol en propia puerta de Unai Simón. No me falta tanto. España 2, Croacia 1. Vale. Què diuen els altres, abans Ara d'apuntar-les? Qui diu cada cosa? Bueno. Jo crec que Espanya i Itàlia quedarà 0-1 a favor d'Itàlia. Gol en pròpia porta de Carvajal, perquè la presidenta d'Itàlia Què dius? és fascista. Però ara sí. Què dius d'Espanya-Croàcia? Espanya-Croàcia. Primer partit sempre es complica. Sempre comença perdent. La selecció que guanya sempre comença perdent. I acaba, De perdó. cada premsa, sí. Un Bueno, el Mundial vam començar amb 0-2, 7-0. un 0-2. És un bon resultat. A favor d'Espanya? No, a favor de Croàcia. Ah, mai. Ai, mai. No, sempre es comença perdent. Perquè pensa que si guanyes, et toca França, Com quan vam guanyar el Mundial! Es ve la porta! No, i Argentina també va començar perdent aquest Molt bé. Mundial. Jo dic que quedaran Molt ben Ada. 3-0. Guanya Espanya. Vale, Marcaran. Això no... Però pensa que si Espanya queda primera de grup, es creu amb França als quarts. l'estratègia és que I- els segons. Perquè es creuran França amb els quarts. Ah, clar. Perquè França, el grup que té França... Però li tenim alguna por a França? En plan, el vam guanyar amb un nen tocant el tambor. Saps? Saps què vull dir, no? Jugar sí te queremos. Fes-ho. Acaba amb ell. Pots acabar amb Mbappé abans que arribi al Madrid. Fes-ho! Lesiona, no? Bueno, i tu, Guillem, què dius d'Espanya-Croàcia? 1-1. Bon resultat. Marca Fermín Perfecte. Espanya-Itàlia, Víctor. i Perisic. 1-1. Ojo con... Ojo, una Aquí sí que guanyen 2-0, 2-1. Molt bé. 2-0 o 2-1? 2-1. Jo dic que es complica i amb un 2-2 justet al 94. Joder, pinta la mierda. 1-1. 1-1, Guillem, una altra vegada. Dos empates. Guillem, que no classifiquem, No clasifiquem, Que sí, amb Albània li classificant Mira, 3-0. aquí voy a decir mi porra, te lo digo en serio. Perdem 1-0.
No és broma. Contra Albània? Sí. Buah, és que Ja veurem. estarem classificats No, aquí. Albània serà la Costa Rica del Mundial. Sortirà amb els pordioseros, saldrà con Laporte, Lenormand, Cucurella, etcétera, Te etcétera. juro que vaig veure que Albània és no és ninguna puta broma, eh? Buah, que nota. De quan? 0-1, perdem. Perfecte. Què dius? Jo, Sí. 4-0. Vaya. Jo confio. És el típic partit Buah, Damián que has estat criticant a Ferran Torres o algú durant els dos altres Marca un i hat-trick. fica un Em va hat-trick. passar contra el Betis. Quan vaig veure Ferran Torres vaig dir, però què fa aquest notes? I va marcar un hat-trick. I és com MVP. Jo dic que... 3-0. Jo no va poder 3-0. 3-1. Ens marcarà... Mando Broja. Tu estàs veient que amb aquesta merda que has fet tu no classifiquem ni de conya, no? Sí, amb 5 puntets es classifica. De fet, jo tampoc... De fet, Bueno. tampoc no sé què. Depèn del que facin els altres. Faig una foto amb el teu mòbil perquè no és una merda. Per pegar-lo després. Perfecte. Ens marcarà Ja es passaràs. Nedim Bahrami. Has mirat si no era el porter? Marcarà Broja. Media punta. Què ens juguem amb aquesta... Què ens juguem amb aquesta porra? Voleu jugar alguna cosa? L'entrepà preferit de Brahim Díaz. No. De cuscús. 1 euro cada uno. No, loco. No. Res. Buah. Qui perdi invita al botellón. O sea, no. Clar, el que guanyi, el que encerti o es quedi més a prop, va de botellón gratis. Si guanya Vilo, millor. Sí, perquè jo no Clar, és haram. Sí. Bueno, fuera de vestido. Va, avancem una mica, no, senyors? Sisplau. I fins aquí la predicció de l'Eurocopa d'Espanya de fase de grups. I ja parlarem més de l'Eurocopa. Bueno, voleu parlar més de l'Eurocopa? Dic, Jo volia dir, quines però- seleccions veieu foteres? Jo... Guanyarà Espanya, qui quedarà segon? preferides són Itàlia, Anglaterra, Espanya i... Ojo con Dinamarca. A veure, jo posarà primer... Qui és el ojo? El ojo. Ucrània. Ucrania. Uau, Ucrània. Ojo Es con la bomba, Ucrania, No porto que paran los disparos. Paran cada disparo. No, no, cañonazos se le da bien. Le mete un pepo desde Sí, que serà. la trinchera del medio campo. Que... Està acostumat a que li fiquin bon... Buah, el que serà una barbaritat és si Juan Carlos Rivero li toca dir un d'aquests partits, Ucrània es tanca a la seva àrea i diu estan atrinxerats. Seria una barbaritat. Seria una puta barbaritat. 100% ho diria. Como se nota que Chigankov tiene experiencia. Bueno, jo posaria primer Anglaterra, després Espanya, indudablement. I... Buah, és que Portugal amb la tonteria ve forta, Tenen a Joao Félix. Jo, Portugal no. El Buah, ojo... és- Va Pepe, Va Pepe. Sabeu el pitjor de tot això? Que guanyarà Portugal l'Eurocopa, haurem d'aguantar bitxolovers i pitjor encara, Batista, no? li pujarem el sou als dos puto gilipolles. I també el valor. També. Bueno, els venem... No, clar, que no són Clar, nostres. estan cedits. Ja hem de comprar-los ara. Ara que no valen una puta merda. No fotis, company. Hauria de ¿Cuál es el ojo? La selección ojo. Ucrània. Ucrània. Ja ho he dit. Ucrania 100%. Mira, Ojo por ojo. Yo... ojo por ojo, tiro por Yo tiro. diría... Granada per Granada. Sí, classifica Albània no, perquè... Està Mudrik, està en el Lunin, Hombre, Ucrania... Yarmolenko. Ara, Ucrania potser amb el Eurovoto, amb el televoto, potser s'emporta, no? Però... No, pero a ver, vamos a ver. No, no, està, mira, està Zinchenko, Yarmolenko, No vam Dobbin, parlar d'Eurovisió. Lunin, Mudrik, Ni Sigankov, parlarem. Vam fer una cançó. Konoplianka. Hòstia, aquest segueix jugant. A mi m'agradava molt Konoplyanka. Era dels jugadors que no sé per què m'agradaven. Sí, Selección... no juga aquest notes. Jugava a Shevchenko. Sevilla. Hi Tenia ha un un que es diu nick. Shevchenko, que és Turquia. porter. Tu vas a Turquia? Arda Güler. Guarda Guller seleccionarà el segundo partido. Ojalá. Pues bé. No, no, Pobre Getafe. haver vingut al Barça retrasat. Podem parlar dels grupos de mierda que tenen el grup E i el grup F? Podem fer passar palabra. Sí. Va. Sí. Ara comença amb el que has portat Albert, que ell sí que La porta secció! coses. És un passapalabra de l'Eurocopa No mires. que entren, hi ha jugadors, Jugadors! entrenadors, exjugadors, països... Jugadors, països. Crec que hi ha algun estadi Let's go! La José bombonera. Zorrilla, mejor historia. i algun així que tingui una miqueta més de xispa. De chispa. Vale,
el Con la E. futbol, con la A, amb la lletra A, comença per la A. El futbol són 11 contra 11 i sempre guanya Què? una frase de Gary Lineker, que la va dir... El Almería no. Almeria no. Pensa si és Eurocopa... Alemanya. Alemanya. Ahí està. Oye! Molt bé. Amb la B. Mario, posa... Sí, El rosco, Rosquito. el rosco, el completat. Bueno. Treballa, Mario. Lo bajo un poco. Després, amb la B, l'equip que va tindre en una mateixa edició més guanyadors de l'Euro. Amb la B, comença amb la B. Bayern. Molt bé, Bayern. 18 De jugadors. l'Alemanya, perquè eren tots alemans. 18 jugadors. Cuidao, és de l'esquerra. Hansi Flick! Heil Flick! No! No és així, ara. Per evitar conflictos. Cognom del jugador del Heil Barça, Flick. pare de Militao i Rüdiger, i de tot el Madrid en general, nascut a l'Estanyol. Amb què? Amb la C? Sí. Cucurella. Cognom de l'entrenador espanyol que va guanyar l'Eurocopa del 2008-2012, amb la D. De la frente. No. Ya. Del Bosque. Del Bosque. Vicente de Bosque. Yo cuando ha dit amb la D, entrenador no sé qué, yo ya estaba pensando en de la frente. No se'n Del va bosque, de la fuente, yo John David. ¡Eh! David Raya. Ojo, Yo veo ahí similares. El bosque de la frente, sí. Igualit. Igual. Començarà amb D. Té un putíssim cognom d'un cantant. Molt bé. Amb la E, el grup A està compost per Alemanya, Suïssa, Hongria i... No miris! Estònia? Estònia? Per quina lletra? El grup A, amb la E. Eslovenia. Estònia o Eslovènia? No, está bien. Decisió Eslovènia està que em va sortir un TikTok l'altre dia. On està? Europa. Ja em veig. A l'Europa. Diga el grup, que si tu saps. Eslovenia. No es, ¿no? A quin Passa grup? palabra. A quin grup? A quin grup? Passa palabra, final. passa A la palabra. A, a la Ah, però quins hi ha? Alemanya, Suïssa, Hongria i... Amb la E. Jo crec que és Eslovènia. Passa palabra. Passa per la Pasamos. Bueno, tango de va. Selecció veïna d'on és un traïdor del Barça i es té un fàstic terrible. Amb la F. França! Molt bé. Això ho estem fent malament, hauríem de fer 1 a 1. No, perquè Bueno, anem que junts, primer- anem que junts. no ho sàpiga. El nostre objectiu és completar-ho sencer. Sense. El meu és La guanyar. portada no... Qui va guanyar l'Euro 2004? Grècia. Molt bé. Pues estic... Una pallissa. Què fotes? Has dit 3? 2 o 3? Retrasat. Amb la H. Aquí estem junts. Amb la H. Héctor. Nom de la lliga on s'hauria de quedar l'Espanyol. Hipertensió. Molt bé. Molt bé. No, ha de pujar. Vull guanyar. És un farmeo de puntos. Ha de pujar l'espanyol. T'estimem, pericos. Bueno, han de pujar per guanyar la Tu lliga un altre no- cop allà i veure els ultras saltar amb tota la ràbia. Do not remove. No. No, Guillem, que es de también Venezuela. Però era un plat que estava. Que se va todo, que se va todo. Sí, sí, no. Que va, que va. Tindràs tot, eh? Amai. Ja Amb està. la I. Ja no posa do not remove. Amb la I. País que va guanyar l'Eurocopa 1968 i 2020. Itàlia. Itàlia. Buah. quin país. Però si ho he dit també, retrasat. Pues vamos juntos, imbéciles. Qui va ser el primer seleccionador espanyol en guanyar una Eurocopa? Hòstia. Amb la J. Com es deia aquest nom? Juan. José. Juan. José Juan algo. no. José algo. Se bordarás. Bueno, no sé. Passa palabra. Passa palabra. Passa palabra. Buah, per què passeu? Espera, bueno, m'he apuntat l'altre. Ah, aquí està. No em mires. No sé, no veo, no veo. Aquí, espera, que si no... Jancoa Minte. És que m'he quedat amb aquest nom. A vegades... Ai, m'estava rentant les dents i penso, Jancoa Minte. Es que, primer podcast, primer nombre raro. He vist tantes vegades aquest clip a l'editar-lo. Y si portem una foto de Jacob. Buah, estic començant a dominar les putes canastes. Licardo amb una roca. Amb la K, cognom del famós porter que va dir: he aturat més penals al Madrid que el cafès amb llet ha begut Casillas a Múnich. Keylor Navas? No sé con nom. Ah, cognom, vale, vale. Camen. Quina és la resposta final? Cognom amb la K. Cameni. Li ha aturat més penals al Madrid que Ah, al cafès amb Madrid. llet s'ha pres Casillas a Múnich. Can. Perquè si és de Molt Múnich... bé. M'he quedat. Com ho hilo, Havia entès penals en plan, estan al Madrid. Yo igual. Això és que Casillas li dona poc a la llet amb el cafè.
está Carajillo. Amb Carajillo con cigarro. Carajillo, cigarro, hielito, clan, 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 clan. I un ron cola Sí, sí. per bajar-lo tot. Per equilibrar el pH. Aquesta em va fer molta gràcia. Cognom del futbolista anomenat Mr. Gallumbos, Amb quina? amb la L. Cognom de futbolista, Mister amb la L. Llorente, jo què sé. No, a veure, és bastant raro. Ah, no, jo... És bastant raro. Llorente era... Sí, de sí, Calvin és un Klein. jugador... Però em va fer gràcia el... D'on O sigui, és? imagina't que ets jugador famós El coneixem? i... Dubto. Llavors què fem? D'on és? D'on és? Va, pista. Buah, pues no ho sé. Molt bien habla. Però és actual, en plan... Sí, sí, està jugant ara. Sí, ja. Ah, no, no està jugant ara. Vaya. Té 47 anys i va estar a l'Arsenal. Amb la L. ¿Se ha pagado? Joder. ¿Qué follón? Pon tu móvil. O pongo el mío. Es diu Frederick Una partida. Ljungberg. Quedan 10 minutos. Ponemos que hacemos esto. Frederick Ljungberg. Amb L. Ljungberg. Ah, Ljungberg, ese es el FIFA. Sí, Es del FIFA, ese sueco. Aquest ens el donem per bo. Totes per... Sí? Sí. Totes bé menys dos de que passava l'hora que era eliminable. Ja, joder, Vale, està. amb la M, referent a un grup d'àrbitres. Com? M, amb la M. Madridistes. Merengues, però bé. Bueno. Està bé. Maric. Conté la N, Mateu jugador Blanc. més jove en disputar i guanyar una final de l'Euro. Amb la... N, conté la N. Y la pregunta es... Nazi. El jugador més jove en disputar i guanyar una final de l'Euro. No sé què edat tenia Iniesta. No, seguro que no. Junté la ENA, ¿no? Sí. País? Portugal, 2016, Ai, mai. contra França. Ja. Cristiano no. Hostia. Joves, qui va debutar? Cancelo? Crec que té un Golden Boy, no estic molt segur, Cancelo no. ¿No será el delantero ese negro que desapareció después de la Eurocopa 2016? ¿no? Sí, el... ¿Eder? Eder o algo así. No, que no té la N. Ja, Pavila, ja, Víctor, ja, pavila, ja. pavila. Sí que té el Golden Boy aquell mateix any. A ver, un portugués con Golden. Deixa pensar, que aquesta és bona. Aquesta la traiem 100%. Amb la N. Uah, no caic. Cancelo... Té el Golden Boy, té el Golden Boy, a veure si té davanter, perquè és molt difícil que guanyi un defensa. Sí. Campista... No, es davanter. Migcampista. Bernardo Ha de ser... Silva. Ah, No era tan jove. Vale, si vols us dic la trajectòria del jugador. Sí. Benfica, Estaba clarísimo. Bayern, Swansea, Bayern, Renato Sánchez! Molt Qué bé. hijo de puta, ¿verdad? Buah, no m'acordava. Swansea. Uau, aquest pavo només ha jugat bé al FIFA, la vida real és un muerto, Però té una... Té un Golden Boy? Sí. Buah, no ho 2016. sabia. Yo tampoco sabía. Sí, sí. I crec que el 2014 o 2015 el té Isco. Sí, amb sí, el negro vaya, Málaga. Sí. Eres de Málaga? On es jugarà la final de l'Euro del 2024? A ver... Amb la... Amb la O. Berlín? No. Amb la O. Amb la O o conté la O? Amb la O. És en Alemanya. Estás jugando en Alemania, ¿no? Sí, és en Alemanya. Llavors, o amb la O? És un camp? Sí. Ah. Com es diu el camp? El d'Allianz Arena, no? No. Ja, És el que- del Dortmund, com es diu? Dunas. Hay Dunas, el Signal i Duna Park. Signal y Duna Park. No. No sé si Uah, juga... serà un camp no sé si random juga tipo algun Wembley, equip, però... De Berlín, serà el camp de Berlín. Sí, crec El, que... el, no sé si juga algun el equip. Olympique este raro, el campo olímpico o algo así de... O... Sí, ¿no? O no sé... Sí. 100%. Però de Berlín. És de Olympic de Berlín. Berlín. Bueno, yo he dicho el Berlín. Stadion de Yo he Berlín. dicho Berlín y el Olympic. Sí, Se bueno, cuenta. sí, es dona per bona. Amb la P. Jugador amb més gols en una sola edició de l'Eurocopa. Amb P. Penaldo. No, És un muerto. No sé. ¿Suena mi móvil? no. Ah, vale. És el mío, creo. Ah, Eurocopa, coño, bien. Guau, me la ganado la Champions. No es verdad. Amb la P, nom. Amb la P. Crec que és un cognom. Sí, és un cognom. Francès. Poco Eh, más. 9 no, gols al hòstia, 84. Olé. Sí. No era poco, va. Por 20... Por 20 en los goleadores. Close. El 50. Debe ser por 50 mundiales. Conté la... S'ha tatuat el 15 de la Champions del Madrid, Rupa. El Rupa. No jodas. Perquè va perdre... ¡Tíramelo! ¡Historia! 30 putes...
O sigui, 30 putos vídeos per superar un repte. No, 30 no. Més de Va 100. arribar al 200, a la de... La de... 2.000 goles! No, ¿En serio? i els jugadors en ordre segons el gol en selecció nacional van ser com 230 parts. Uala. Me les vaig fumar totes cada dia. Tírame la P! Pues ja l'hem dit. Ja l'hem dit. Tira! Que va La Q, ara va la Q. Tírame la Q de Quaresma! Joder. Dava un backflip, Conté la Q. Pivot guanyador de totes les copes de la selecció... No, de totes les copes de la selecció espanyola Busquets. en l'època daurada. Busquets. Sí! El pulpo. Amb la R. Fetichismo de la Amb la R. Cognom del jugador que no ha estat convocat amb Espanya i hauria d'haver anat. ¡Como resurrección! ¡Coque selección! ¡Coque selección! ¡Coque selección! Amb la S. Oh, no, aquesta no sé si... Jugador anglès que va marcar a la última final de l'Euro. Jugador anglès que va marcar a la última final de l'Euro. Amb quina lletra? Amb la S. Cognom. El cognom. Está Sterling, Sancho. Sterling o Sánchez. Pista, és defensa. Stones. ¿Y por qué te dice? No, Stones no. Stones. Parlem de faltas. Va. Vale, que no contigo en respuesta. Está Stones delantero ese, o sea, delantero. Stones? O sea, defensa No. central. I més allà amb la esa. Harry Maguire, no. Qui jugava? Eric Dyer. Lateral dret. Passa palabra. Arno. Va, aquesta final és que la vaig veure però me la vaig fumar tan que- històricament. Lateral esquerra. Shaw. Show. Ja van quedar aquests notes? Ese no Va marcar al minut 2 i després Bonucci. Molt ben hablado. Increíble. Va, és que aquesta final estava posada a la tele i jo estava passant totalment d'això perquè me la suava. Solament d'aquella final. Sí, és que... D'això la vaig veure. que Vaig començar a veure al minut 95. Estaba mirando una FNC al Fornite, yo. Cognom del jugador que va donar la victòria a Espanya l'Eurocopa del 2008. Contra Alemanya. Lletra. Amb la T. Hostia. Cognom de... Del jugador que va donar la victòria a Espanya a l'Eurocopa del 2008. Però no vam golejar, no va ser a 2012. No, la 2012, d'Itàlia. 4-0. Sí, sí. Ferran Torres. Fernando Torres. Sí, Ferran. El niño. El niño el tiburón. Conté Baby la Shark. U. La U contiene. El sobrenom de la selecció italiana. Amb la què? Amb la U, conté la U. Fascista. Ah, no, perdó. No, Mussolini. molt bé. Amb la U. Conté. Conté ¿Qué la era la U. pregunta? Sobrenom de la selecció italiana. No, Scudetto. Scudetto. és el- No, la claro, Copa. es es verdad. que voy a pringar sobre. Es que no me suena. Scudetto és la... Ja, Pasa palabra, La pasa palabra, Barcelona, pasa yo palabra. qué sé, tío. Amb la B baixa, jugador del Real Madrid sense cap Eurocopa que es caracteritza per ser un imbècil i que diu que només vol jugar a futbol. Hi ha uns quants, però crec que Vinícius. Yo creo Molt que bé. Vine oficial. finishes. Estadi a Londres, o és, que ha estat Wembley. sede de múltiples Wembley. finals de l'Eurocopa i on amor al futbol aquest passat dissabte. Wembley. Wembley. Nació y murió en el mismo lugar. Adjectiu qualificatiu al qual es caracteritza per tenir odi als immigrants, el qual té Marc Alonso. ¿Cómo vuelve? Amb qui- Adjectiu qualificatiu ¿Habla letra? al qual es caracteritza X, xenofòbia. molt bé. Chimpancé. Amb la I, Chanquete. nom del central espanyol que va tindre càncer de testicle. Geray. Geray del Atlet. Estem amb tu, Geray. Estava tot preparat. Sí. De l'Atlètic Club. Y jugador que va a dir, el dinero no es importante, mucho dinero es importante. Zlatan Ibrahimovic. Buah, vaya repasados he pegado, Bueno, encara quedan. No, Però- esta es la Z, es la No, última. pues faltan las que... Faltan las dues. ¡A por el bote! ¡A por el bote! Dale. Vale, amb la J. Qui va ser el primer seleccionador espanyol en guanyar una Eurocopa? Juan Esa, Román esa, Riquelme. esa, esa el nom, ¿no? Sí. Juan. Tú, me, Jorge. tú tírale en Juan. No, no, no. Está Juan Jorge José. Hay que decir el apellido. És un nom 82. compost. És un nom compost. Juan Antonio. Jorge Javier. Jorge Javier Vázquez. Hostia. JJ. Sí, sí. Yo creo que andaba. Pista, és un dels tres noms que ha dit ell. Jorge. Vale, está Jorge Juan. No es José María. José María.
No. No, José María no. No digo. José María segur que no. Jorge Juan o... No, segur que no, perquè dic que no. Jorge Juan. No. Juan José. Perquè, a veure, si és un nom compost no pot ser És raro. Jorge algo. Té, no sé si ho heu fet a català, el cognom és Villalonga. Hi ha un poeta català, Jo. Villalonga. Villalonga. Qui va ser? Juan. No entrava a la prova 2. Jorge. Era el criteri B. Jorge. Aquí Jorge no pot ser perquè no pot ser compost el nombre. Amb Jorge. Jorge Javier. Sí, però aquest no és. Jorge José. Com si Javier... José... ¿Es José Juan o Jorge dicho? Aquest és Juan. José Juan, no sé què. Només en què diguem... José Juan. No, o José, o Juan o Jorge. Juan María, no. Només és un nom compost. José Juan. Hem de dir el nom sencer. Tira José triple. No, hombre, tira triple. Jo tiro José Juan. Uau, és que avui ja n'hem tirat molts. Més, no fa falta forçar la màquina. Jorge algo. Jorge votas? Vicente o algo así, tío. Juan Cuesta. Es Tu has dicho? Jorge Vicente. José Juan. I tu? Juan... A la loca. T'has apropat tu més. José Luis Villalonga. Tampoco me acerca mucho, Luis. Bueno, has Que dit Josep José. Lluís, hòstia. Josep Lluís. Clar, jo el coneixia com a Josep Lluís. Ja m'has fallat, Hòstia, el meu Rosa. homie. El I meu... amb la L... El col·lega. No. Com em mira el col·lega després de guanyar Aquesta ja l'Eurocopa? us l'he dit després. Qual? Amb la L. Lukberg. Sí. Sí, Ja no hi ha més. guanyada. Bueno, Hem perdut per Josep Lluís. Josep Lluís. Estic trencat. Mañana, en el próximo día de Diana. Ja està, s'acaba el podcast, no parlem més. S'acaba avui. Fins aquí, que follón! Fins aquí, follón. Ciao, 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 ciao. Ciao. Cascale. Cascais. Uau. Podem despedir d'una altra forma, que això ha sigut lamentable. ¿Qué hago? ¿Grito, como de costumbre? No. Però Bueno, ja han vingut els profes. ¿Grito o no? No, però això s'està gravant en plan... Ara anem a pensar una forma... Bueno, ja està. ¿Sí o no? ¡Fins aquí, que follón! ¡A la Eurocopa! ¡Visca España, visca Cataluña y visca Sardañola!